Gràcies, senyora vicepresidenta. Senyor president, abans que res, m'agradaria agrair-li la informació que ens ha donat en la seva compareixença i sobretot també agrair-li, ja que acaba este període de sessions, agrair-li el que hagi sigut el president que més ha comparegut en un període de sessions, cosa que decidim els síndics en la Junta de Síndics i vostè molt bé s'ha compromès en comparèixer en este ple a donar explicacions totes les que se li han demanat. Lamentablement, comprovem en este ple com en juliol de 2016 els valencians i les valencianes encara hem de continuar parlant de ser tractats amb igualtat i sense discriminacions. Perquè encara en juliol de 2016 els valencians i les valencianes continuen sent tractats com a ciutadans de segona. I a Compromís ens pareix fonamental que tractem este tema una i mil vegades si fa falta, però també volem que es deixi de parlar d'este tema ja. I volem que es deixi i desitgem i treballem per a que arribi el dia en què no siga necessari parlar d'este tema, del finançament just, perquè l'haurem aconseguit. I dic que l'haurem aconseguit perquè ningú ens el regalarà. Als valencians i a les valencianes ningú ens ha regalat res. Més bé el contrari. Ningú ens ha regalat l'autonomia. La vam lluitar als carrers i ajuntament a ajuntament. I així tot, al final, ens varen negar el nivell d'autogovern que sí que li van donar a Andalusia. Ningú ens ha regalat les poques infraestructures que tenim. Fins i tot, algunes d'elles les van pagar els nostres pares, les nostres mares, les nostres iaies, setgell a setgell, com el Plan Sud de València. Ningú ens ho ha regalat. Ho hem lluitat i hem aconseguit amb molt d'esforç i molta unitat. I ja que parlem d'unitat, m'agradaria fer un experiment solidari. Sé que no és la primera vegada que ho fa un diputat de Compromís, però quiero aprovechar y hablar aquí de la unidad de todos los valencianos y valencianas. Lo hago en castellano, de la misma forma que el concejal de Orihuela, Carlos Bernabé, dio una lección hace unos días usando el valenciano en el pleno municipal frente a los reproches del Partido Popular local. Y sé que por hablar castellano no recibiré las reprobaciones de los miembros de esta Cámara, como sí que recibió el concejal por hacerlo en nuestra lengua propia. Porque lamentablemente algunos no entienden que vivimos en una sociedad bilingüe donde deberíamos tener los mismos derechos y donde hay valencianoparlantes que son discriminados por hablar la lengua de sus padres y de sus madres. Y lo hago en este debate porque es importante hablar de la unidad de todos los valencianos en una época en la que algunos o algunas nos quieren dividir. Quieren dividirnos entre los que hablamos valenciano y los que hablan castellano. Quieren dividirnos entre los que viven en Castelló y los que viven en Alacant, entre los que viven en Torrevieja y los que viven en Vinarós. Quieren dividirnos porque si nos dividimos tenemos menos fuerza para reclamar lo que es justo. Divididos somos más débiles. Y esta financiación justa es necesaria de norte a sur de nuestro país. Es necesaria para los 5 millones de valencianos, vengan de donde vengan, hablen la lengua que hablen y tengan el color de la piel que tengan. La lucha por una financiación justa es lo mismo que la lucha por nuestra autonomía y nuestro autogobierno. Sí, señor Marí, que no está ahora mismo, por nuestro autogobierno. Que es lo mismo que luchar por vivir mejor. Hablar de autogobierno valenciano es hablar de colegios dignos. Es hablar de aumentar las becas y crear programas como la beca salario. Hablar de autogobierno valenciano es hablar de bajar las listas de espera. Es hablar de sanidad universal para todos y para todas. Hablar de autogobierno valenciano es hablar de eliminar el copago para pensionistas y personas con discapacidad funcional. Hablar de autogobierno valenciano es hablar de recuperar las ayudas para los que cuidan de sus dependientes. Hablar de autogobierno valenciano es hablar de que los niños con las familias más vulnerables puedan ir al comedor escolar también a partir de mayo, no como pasaba antes. De eso es de lo que hablamos cuando hablamos de autogobierno valenciano. Los que sentimos y trabajamos desde el valencianismo, lo hacemos para que 5 millones de personas, 5 millones de valencianos y valencianas, vivamos mejor, porque merecemos vivir mejor. Y los que nos niegan esa financiación justa, los que atacan al autogobierno valenciano, no se equivoquen, no están atacando a este Consejo ni a estos diputados. Están atacando a nuestra calidad de vida, están atacando a nuestro derecho de vida digna, están atacando y discriminando a 5 millones de valencianos y valencianas. Y eso no lo vamos a permitir. No lo permitiremos los valencianistas de Calans, ni los valencianistas de Orihuela, de Buñol o de Segorbe. No lo vamos a permitir. Señor president, señorías, parlem per tant d'un tema fonamental, d'un tema que ens ha de mobilitzar a tots els valencians i les valencianes, però ens ha d'entrar al cap que el problema no el tenim en esta cambra. Ens ha d'entrar al cap que el problema no el tenim en el que li diu este govern, el govern del seu Consell, al govern central. El problema no està en els arguments que plantegem,
perquè estan confirmats i reconfirmats per tots els experts. Tots els experts diuen que patim una anomalia. Som pobres i paguem com a rics. I el problema està en que això ja ho saben a Madrid. Ja ho saben, ahí està el problema. El problema és que a Madrid el govern central els entra per una oïda i els és per l'altra. El Partit Popular encara parla del model Zapatero de 2009. Estem en 2016. Estem en 2016. En 2009 el problema era, segons el Partit Popular, que Zapatero estava governant amb els catalans. En 2016, després de 4 anys de majoria absolutíssima del Partit Popular, quin ha sigut el problema? Per què no s'ha modificat el sistema de finançament? En 2011, el senyor Rajoy va arribar al govern amb un programa electoral que deia en la seva pàgina 162: impulsaremos una modificación simultánea y vinculada de la ley reguladora de las haciendas locales y de la LOFCA, Ley Orgánica de Financiación de las Comunidades Autónomas, para evitar solapamientos, definir bien los límites competenciales, fomentar la cooperación y garantizar los recursos necesarios para la prestación adecuada de los servicios públicos. Senyors consellers i conselleres, senyor president, s'han garantit els recursos necessaris per a la prestació adequada de serveis públics? No, veritat. S'ha modificat la LOFCA? No. La senyora Moniz deia, la ley dice podrà modificar el sistema de financiació, si así lo desea, que así lo dijo el senyor Zapatero cuando modificó la ley, vale. Però, què ha passat con el PP? No ha podido? I si no ha podido, és perquè no vol? Ens va mentir a tots els valencians i a les valencianes, el Partit Popular? Ens va mentir? I si és perquè no ho ha sabut fer, és perquè és un govern incompetent el del Partit Popular, del govern d'Espanya? És per això? S'ha continuat maltractant els valencians i les valencianes? Sí. A més, inclús amb xantatges com els del senyor Montoro, dient-nos que no es donarà el fla si no fem retallades en serveis socials, en educació, en sanitat. Això és el que ha fet el Partit Popular. De qui és la responsabilitat? Dels catalans? De Zapatero? La responsabilitat des del 2011, és del govern central del Partit Popular. De la mateixa manera que entre 2008 i 2011 la responsabilitat era del Partit Socialista i com des de 1996 a 2004 la responsabilitat era, novament, del Partit Popular i parlant català en la intimitat. A Compromís no tenim ningú problema en dir que cap dels dos partits que han governat l'estat espanyol en les últimes dècades ha solucionat el problema, perquè és una evidència. És una evidència. Així n'hi ha responsabilitat del govern central, manara qui manara. I per això felicitem a aquest Consell per la seva postura, reivindicar un sistema de finançament just, mane qui mane a Madrid. Gràcies per aquesta postura, senyor president. Des de Compromís valorem aquest posicionament perquè és l'únic sensat. Però hem de tindre clar que al final, per molt que reivindiquem, per molt que ens posicionem, el que compta és quin botonet apreten els 350 diputats i diputades del Congrés dels Diputats. El que compta és quin botonet apreten quan es voten els pressupostos, quin botonet apreten quan es voten les esmenes per a millorar les inversions en la nostra terra, quin botonet apreten quan es tracta de decidir en aquests assumptes els que afecten els valencians i les valencianes més enllà dels partits. Jo els puc dir que els diputats de Compromís i els diputats de la nostra coalició apretaran sempre el botonet a favor dels interessos dels valencians i les valencianes. Altres, en canvi, obeeixen més a les ordres del seu partit a Madrid. I per això, en 2016 continuem sent discriminats en inversions. Per això, en 2016 continuem sent discriminats en finançament. I ens agradaria que tots els grups, i especialment el grup parlamentari popular, pogueren pujar així i comprometre's a que els seus diputats a Madrid apreten el botonet de la dignitat i apretaran el botonet a favor dels valencians i les valencianes. Per tant, senyor president, des del grup parlamentari Compromís reiterar-li el nostre suport a les reivindicacions del Consell, que no són altres que les que van aprovar en aquest Parlament per unanimitat, finançament just ja, regularització del deute històric i inversions que compensen el maltracte dels últims pressupostos. Alguns en este ple estan passant la pilota a un altre costat. Nosaltres volem mantenir la pilota on ha d'estar, que és la responsabilitat del govern central de reparar aquesta injustícia històrica que patim els valencians i les valencianes. Però també creiem que cal donar un salt qualitatiu en la manera de reivindicar. Este tema no pot ser només una qüestió del Consell. Tampoc, no ens equivoquem, pot ser una qüestió d'aquestes corts.
i tampoc inclús, m'atreviria a dir, una qüestió només de la societat civil organitzada. Ha de ser una qüestió de tot el poble valencià, d'aquest poble de 5 milions de persones que mereixen viure millor. Ja ho deia, esta ha de ser la lluita de tot un poble, parlen la llengua que parlen, hagin nascut així, a Andalusia, a la Manxa, al Perú, al Marroc o a Romania. El poble valencià comença a percebre que el finançament és injust per al nostre territori. Comença a entendre que un finançament injust té conseqüències en la seva qualitat de vida, en el seu dia a dia. Perquè ara, tots i cadascun dels valencians tenen una cosa molt clara, que totes les polítiques que es fan per aquest Consell van destinades a rescatar persones, no com abans, que alguns d'aquests diners anaven per a determinats personatges. Per això, senyories, des de Compromís creiem que cal aprofitar aquest consens social per a donar un pas més, anar més enllà. Cal portar aquest debat al carrer, cal fer que tots els valencians i valencianes participin d'aquest debat i facin pressió per aconseguir el que és just. Perquè, com els deia al principi, en la meva intervenció, els valencians i a les valencianes, mai ningú ens ha regalat res. Sabem millor que ningú que els drets no es demanen, es prenen, els drets es prenen. Si som conscients d'això, si tenim la valentia de continuar parlant, de plantar-li cara al govern central i al senyor Montoro, més prompte que tard arribarà el dia en què ho aconseguirem. I no serà perquè ningú ens ho hagi regalat, serà perquè este poble s'ho ha guanyat. S'ho ha guanyat amb el seu esforç, amb la seva lluita i amb la seva valentia. Per això, perquè això és el que som, un poble valent que ha de lluitar pels seus drets. Senyor president, consellers i conselleres, des de Compromís els agraïm el seu esforç. Des de Compromís compartim la seva lluita. Des de Compromís els proposem continuar actuant amb valentia i donar el salt per aportar aquest debat als carrers del nostre país. Que el clam siga tan alt i tan clar que des de Madrid no puguen obviar-nos, que des de Madrid ens hagin de fer cas. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ferri.